El monestir de Santes Creus va ser fundat l'any 1158 i va comptar amb la protecció dels reis catalans, especialment Pere II el Gran i Jaume I el Just. L'any 1835 el monestir va ser deshabitat. Està situat al poblet de Santes Creus. La gran façana està formada pels merlets, que són petits pilars de pedra. També hi ha l'espitllera, que és una obertura vertical que es feia per disparar fletxes. Hi ha finestres apuntades i una gran porta al centre. El templet de la Font. El templet de la Font és una sala a l'aire lliure on els monjos es netejaven les mans abans d'anar a menjar. Està comunicada amb el claustre. Si passaves al claustre tot recte, anaves a parar al menjador. Ara el menjador no hi és. En aquell lloc hi ha una tenda per on s'accedeix al monestir. El claustre. El claustre del monestir té una forma quadrangular, té mènsules i pilars i una bonica volta de creueria. El claustre és un lloc on els monjos podien llegir llibres. A les parets hi ha les tombes d'alguns senyors feudals. És un rectangle de 40 per 35 metres, amb una obertura a l'exterior. L'església. La planta de l'església és de creu llatina, amb 3 naus i un total de 5 capelles abacials. Hi ha el sarcòfags de Pere el Gran en una banyera de pòrfir i l'almirall Roger de Llúria als seus peus. El rei Jaume II el Just i Blanca d'Anjou, la seva esposa. Blanca d'Anjou té 2 gossos en senyal de que és una dona. La sala capitular. La sala capitular és una sala on el monjo més jove llegia cada dia un capítol del reglament del monestir i generalment es feia després de la missa. El cementiri. Es troba situat darrere l'església abacial, lloc de repòs etern dels monjos. La rosassa i les 3 finestres volen representar la Santíssima Trinitat, Déu, una sola naturalesa, simbolitzada per la rosassa, i 3 persones, Pare, Fill i Esperit Sant, representats per les 3 finestres. Habitacions. Des del claustre podem pujar al dormitori, que és una gran sala amb arcs apuntats. Es tracta d'una àmplia nau de 46 metres de llargada per 11 d'amplada, il·luminada per finestres d'arc ogival. I aquest ha sigut el meu treball de Santes Creus. Moltes gràcies per la vostra atenció.